En la darrera assemblea de la Colla Morada s'ha escollit la nova junta de l'entitat. De nou, José López Font ha estat escollit com a cap de colla. També cal destacar que s'han renovat algunes de les posicions de la Junta dels Morats. Encara amb un bon regust de la darrera festa major de Mollet, quan la Colla Morada va guanyar la competició de colles, el José López assegura tornar-se a sentir motivat per continuar sent el cap de colla dels de la samarreta morada. Les ganes de treballar, de tirar la colla endavant, de seguir fent coses, de seguir fent cultura, de seguir fent festa major, de seguir fent que Morat sigui notícia, doncs tens aquestes ganes, aquesta il·lusió, a més amb gent jove que entra, amb gent nova, que té ganes, que vol aprendre, que vol tirar endavant, i aleshores doncs, és impossible dir que no i és impossible no seguir. El Molletà es va convertir en cap de colla dels Morats per primer cop l'any 2019. La seva feina al capdavant de l'entitat va quedar truncada per l'esclat de la pandèmia. Aquest any 2022, però, ha aconseguit uns molt bons resultats que esperen poder mantenir i ampliar en el futur. El tornar a créixer, el tornar... tenim molts objectius, volem potenciar la canalla, volem potenciar la banda de música nostra, amb la Santa Teca, volem dignificar la Santa Teca, que pugui sortir per altres pobles, que pugui sortir molt més a Mollet, volem potenciar els patrocinadors perquè són una gran font d'ingressos i de coneixement per l'entitat, volem treballar en xarxa amb altres entitats per poder fer, per poder realitzar, i tot això, si ho vas fent i vas sumant, doncs sumes en nombre d'actes, sumes en nombre de gent, sumes en nombre de col·laboracions. Actualment la Colla dels Morats compta amb uns 230 socis, però esperen aconseguir arribar als 300 de cara a la propera festa major.